Hola, en aquest objecte d'aprenentatge dins del llenguatge C anem a veure l'estructura condicional simple if. Els objectius formatius d'aquest objecte d'aprenentatge són, en primer lloc, explicar el funcionament de l'estructura condicional simple if, descriure la sintaxi d'utilització de l'estructura if simple i exemplificar la utilització de l'estructura if simple. L'índex de la presentació consta dels següents apartats. En primer lloc, explicarem en què consisteix l'estructura condicional simple if. En segon lloc, veurem un exemple d'utilització i, per últim, finalitzarem amb unes conclusions. Bé, l'estructura condicional simple if és una estructura que vincula l'execució d'instruccions al compliment d'una condició. Això se pot veure en el diagrama de flux, que vegeu així a la part esquerra de la diapositiva, on si el diagrama de flux, el programa quan arriba a una estructura condicional simple if, el que va a fer és veure o avaluar si es compleix una condició. Si la condició es compleix, el programa executarà un conjunt d'instruccions associades a aquest if. Si no es compleix, aquest conjunt d'instruccions no s'executarà i el flux del programa continuarà ja una vegada s'ha passat les instruccions que estan definides en l'if. Per exemple, així teniu la sintaxi que s'utilitzaria seguint el llenguatge de C. Tindríem que indicar la paraula if, dos parèntesis en els quals aniria expressada la condició. Fixeu-vos que la condició pot ser qualsevol expressió que s'avalui a cert o fals. Es poden combinar, per exemple, operadors relacionals o operadors lògics. I els claudatos, que s'indiquen així, engloben el bloc d'instruccions que estan associades a aquesta condició. Els claudatos, hi ha que dir que si el bloc d'instruccions constara tan sol d'una instrucció, els claudatos no serien necessaris. Bé, això anem a veure en un exemple d'utilització. Per exemple, així tenim un programa que calcula el màxim de 3 nombres introduïts pel teclat i fixeu-vos, a la part dreta teniu una representació del que seria pel terminal quan s'executa el programa i el conjunt de les variables definides en el programa, que en aquest cas són 4 variables, A, B, C i max de tipus enter, veurem els valors que van agafant les variables a mesura que el programa s'executa. Bé, el programa, quan comença l'execució, començaria en la línia 5 i tras executar-se el printf, i seria pel terminal, per pantalla, fica 3 nombres enters, l'escanf queda esperant que introduïm aquests 3 valors. Anem a suposar que els introduïm un 10, un 25 i un 5. Fixeu-vos que, òbviament, el 10 s'associa a la variable A, el 25 s'associa a la variable B i el 5 s'associa a la variable C, tal com se queda així representat. I ara, quan ja hem arribat a la línia C del programa, s'executaria aquesta instrucció. A la variable max, que és la variable que ens va servir per a calcular el màxim dels 3 nombres, s'inicialitzaria el valor del primer nombre, que en aquest cas és l'A, i ara el que anem a avaluar és si el valor B és major que max. Fixeu-vos que estem utilitzant l'estructura condicional if simple, on, fixeu-vos, no hem posat claudators perquè l'if sol estar dins una instrucció. Fixeu-vos que aquesta condició sí que se compleix. B, que val 25, és major que 10. Per tant, el programa entraria dins de l'if, línia 9, i executaria aquesta instrucció. Per tant, max ara passaria a valdre 25. A max se li ha assignat el valor de B. A continuació, se comprova o s'avalua si C és major que max. Fixeu-vos que en aquest cas no se compleix. 5 no és major que 25. Per tant, l'if-else, al no complir-se la condició, no s'executaria aquesta instrucció. I finalment, el programa finalitzaria imprimint per pantalla el valor que ha quedat en la variable max, que es correspondrà amb el màxim dels 3 valors introduïts. I indicaria que el màxim és 25. Bé, per a finalitzar, com a conclusions d'aquest objecte d'aprenentatge, dir que l'if simple condiciona l'execució d'instruccions, com hem vist. Depenent de com s'avaluen les condicions, s'executen o no unes instruccions. I, com hem vist, el resultat del programa canvia en funció de com s'avaluen aquestes condicions.